diu Matilda i... Que ve la directora. Tu no facis ni diguis res que no faci jo. Bon dia, senyoreta Frankfurt. El meu nom és Frankfurt! Estega recta! La maleta per dintre els pantalons! Tu ets massa petita! Creix més de pressa! Tu no eres el cupcake i no m'agraden els cupcakes! Vosaltres borreu aquest ridícul somriure de la cara o te'l borraré jo! Amb en refuig. Sí, senyora Carmen. Què és això que penja del cap? És trena. Trenes? Treu-te-les ara mateix! La meva mare l'encanten. La teva mare és tonta. Jo no però. Has dit però? Vine aquí! Ah, sí, així molt millor! Ara tothom a classe! Un, dos, un, dos, un, dos, un, dos! Aquí és mi amor, mama. Avui és el teu primer dia d'escola, oi? Sí. Estàs nerviosa? Una mica. Tranquil·la. Estaràs en una classe amb uns alumnes fantàstics. I segur que et divertiràs. Jo seré la teva professora. Em dic Poli. Jo Matilda. Doncs encantada de conèixer Matilda. Va, entrem. Bon dia. Bon dia, senyoreta Honey. Avui comença un alumne nou. Es diu Matilda. Jo espero que totes l'ajudeu en tot el que necessiti. D'acord? Sí, senyoreta Honey. Molt bé, Matilda. Ja pots seure. I ara toca passar llista. Marta López. Sí, senyoreta Honey. Julia Fernández. Sí, senyoreta Honey. Laura García. Sí, senyoreta Honey. Ai, que entre totes us haurem de comprar un despertador nou. Quan m'he despertat al llit, no trobàvem les sabates. I quan ens anàvem a sortir em faltava l'esmorzar. I quan estàvem a mig camí ens faltava la motxilla. D'acord, tranquil·les. El més important és que hagueu arribat. Ja podeu seure. I ara seguirem amb la classe de matemàtiques de la setmana passada. 2 per 3? Sí. 2 per 4? 8. 2 per 2? 4. Molt bé, nenes. No ho heu après molt ràpid. Aviat sereu capaces de multiplicar 365 per 12. 4.380. És impossible. La correcta és 4.380. Anem a veure. És impossible. Molt bé, Matilda. És correcte. Qui t'ha ensenyat a fer multiplicacions tan difícils de cap? Ningú, m'he après tota sola. Bé, em sembla que ja té prou de matemàtiques per avui. Sí! Per què no m'acabo els dibuixos que vau començar la setmana passada? Tu, Matilda, em fes un dado. Silenci! Què és aquest soroll? Senyoreta Frankfurt, ve cap aquí. De pressa, noies. Vosaltres, tapeu totes les finestres. Vosaltres, ens feu totes les flors. I nosaltres, tapeu tots els llums. Bon dia. Bon dia. Silenci!
aquest rebombori? Estàvem fent classe de matemàtiques, senyora directora. Classe de matemàtiques, eh? I es pot saber què és això? Què és teu? No, senyora directora. O potser teu? No, no és meu. I teu? No. Bé, doncs si no és de ningú... Vaja, vaja, ja sabem de qui era. Però anem a una qüestió important! Es pot saber qui s'ha menjat un tros del meu pastís? Tothom dret i a fila! Tenia moltes ganes de menjar-me aquell pastís i no podeu ni imaginar la ràbia que he sentit quan l'he vist tot porquejat. Una de vosaltres ha posat els seus ditets escarosos al meu pastís I vull saber qui ha sigut! Tu! Obre la boca! Petúnia, Sí, tu senyor. segur que em pots ajudar, oi? Sí, senyoreta Cransford. Que quan totes les nenes